Doncs ens trobem amb la Sara Moreno. Bona nit, Sara. Bona nit. Dèiem sociòloga, amb qui parlarem d'aquest ús del temps, de com lliguem la nostra feina, la nostra economia, amb el bon ús del temps. Ho sabem fer, això, Sara? Bé, jo diria que no és una qüestió d'expertesa, no? De saber-ho o no saber-ho, sinó que és una qüestió de possibilitats. Hi ha gent que té unes possibilitats que l'acompanyen més a poder fer un bon ús del temps i a preservar-se espais de temps de lliure disposició personal, i hi ha persones que no tenen aquestes condicions, bé, perquè doncs, necessiten treballar moltes hores per poder arribar a final de mes, sí, i tenen menys capacitat doncs, de preservar-se aquests espais de lliure disposició personal. Per tant, el tema seria que les empreses o l'economia entengués que és important que tots els treballadors puguin gaudir una mica d'espai, no? Exactament, no? Diguéssim que la manera en què ens organitzem actualment en la nostra societat, no? Des d'un punt de vista temporal, és filla de la revolució industrial, no? Des d'aleshores, en aquell moment se situa la jornada laboral com el centre al voltant del qual gira la vida quotidiana de les persones, les ciutats i les societats. Això fa que clar, les empreses o la lògica productiva requereixi absoluta disponibilitat i accessibilitat dels treballadors cap a l'empresa. I evidentment que això doncs, genera un desequilibri, no? perquè les persones, a banda de ser persones treballadores, doncs, també són persones que tenen moltes altres facetes a la seva vida i tenen tot el dret i hauríem de gaudir les oportunitats per poder-les desenvolupar. Aleshores, jo et diria, som hereus d'una lògica productiva i d'una societat en què el consum ostentós fa que entrem en un cercle molt viciós, no? En què hem de treballar per viure, hem de treballar per consumir i aleshores preservem pocs espais per poder realment viure. I que ens convertim en esclaus d'aquest vici, no? Com si diguéssim. Sí. A més, jo li afegiria que vivim en un context, sobretot el que és doncs, el cas català i espanyol, no? Que forma part dels països mediterranis, en què hi ha una cultura molt presencialista a la feina. És a dir, que a vegades s'acaba valorant més que et passis moltes hores a la feina que no pas que sigui realment productiu des del punt de vista d'acabar realitzant els objectius que has de fer, no? En cada lloc de treball. Clar. Això també és negatiu. I això, qui ho fa bé? Els europeus, a banda de nosaltres, ho saben fer millor? Bé, jo diria, a veure, allò, un cas exemplar perfecte no existeix, no? El que sí que és cert és que si mires una miqueta cap al nord d'Europa, sí que veus que els horaris estan més comprimits, no es dilaten al llarg de tant el dia i, per tant, no t'exigeixen aquesta disponibilitat en absoluta, no? El fet que hi ha moltes feines, doncs que a les 5 de la tarda es pot plegar. Això, evidentment, en una ciutat dels serveis mai podrà ser tothom, perquè qui plega a les 5 voldrà anar a comprar i hi haurà d'haver-hi algú que l'està atenent, no? El que passa és que sí que doncs, uns horaris una miqueta més racionals afavoreixen i després també, sobretot, no, des del punt de vista cultural, no, no donar tanta importància doncs, a això que et comentava ara mateix, no, el fet d'estar moltes hores a la feina o el de donar flexibilitat sempre que sigui possible, no totes les feines és possible, no, però flexibilitat horària, de poder treballar una mica a casa, una mica a l'espai de treball, però clar, aquí, com sempre, hi ha feines en què és impossible, no, i també s'ha de mirar per aquestes feines. Com ho podríem fer per canviar aquesta visió cultural del temps que dediquem a la feina, el temps que dediquem a casa? Què hem de fer? Donant més valor econòmic i social al treball que no és remunerat. És a dir, un dels nuclis originaris d'aquesta lògica que actualment doncs, ens organitza, no? És que només es dona valor social i econòmic al treball remunerat, precisament. Sí. No? Però clar, per sobreviure i per reproduir-nos com a societat necessitem altre treball que és imprescindible, com el treball domèstic o el treball de cura, i que no està visibilitzat, no està reconegut suficientment socialment i en bona part perquè no té una remuneració econòmica. No? El que passa és que és imprescindible, si a casa doncs, no cuinem, no netegem, no descansem, etc., no podrem anar a treballar. Si donem més valor a allò que hi ha fora de l'espai productiu, ho reconeixem i li donem valor, també és una manera de fer extensa, no?, aquesta visibilitat de que la vida de cada un i tots de nosaltres té diverses facetes, no?, que configuren la vida quotidiana. Per tant, que el temps que dediquem a casa no es vegi com una pèrdua de diners, no?, podríem dir. Exacte, ni de diners ni de temps, sinó que és absolutament imprescindible i que, en el fons, tots i cada un de nosaltres hauríem de ser autònoms des d'un punt de vista quotidià, no? De tot això, les dones seguim sent les més
malparades. Perjudicades, òbviament, no? Des del moment en què encara continuem sent, o que les dones continuen sent les principals responsables del treball domèstic i familiar, d'aquest que no es veu, no es remunera, i que a la vegada, des de fa ja 30 anys, en el nostre context, han entrat massivament al mercat de treball, això porta els famosos problemes de conciliació, no?, que es diuen. El tema és que els problemes de conciliació no haurien de ser vistos exclusivament de les dones, sinó de tothom, d'homes i dones. Tothom ha de tenir com a responsabilitat poder conciliar les dues facetes, no? Clar, perquè fins i tot fa un temps que sembla que, o semblava que estava de moda allò que se'n deia, no sé si encara se'n diu, la superwoman, aquella dona que treballa fora, treballa dins de casa, porta els nens, i era com un plus, no? Com, ostres, és una superwoman perquè ho pot fer tot. Sí, jo crec que era una trampa per les dones, no? O sigui, s'intentava vendre com una cosa positiva, quan en realitat volia dir una vida atrapada per al temps i tenir temps per tothom menys per una mateixa, no? Nosaltres en sociologia sempre ho expliquem. Per entendre què passa en el mercat de treball, forçosament has de mirar què passa dins de les llars. Són vasos comunicants. Per entendre la jornada laboral o com s'utilitza el temps en un àmbit productiu, tens que mirar què passa dins les llars. Aleshores, el que observes és que les dones han entrat massivament al mercat de treball i els homes no han entrat massivament en la mateixa proporció a l'esfera domèstica. Això genera els problemes de gestió del temps que tenen un rostre clarament femení. És molt diferent quan analitzes les problemàtiques socials relacionades amb el temps dels homes i les dones. Els homes, un exemple, per exemple, molt, molt gràfic, no?, que això totes les estadístiques europees t'ho diuen, no és exclusiu del nostre context. Sí. Quan els homes tenen fills, augmenten la seva jornada laboral. Quan les dones tenen fills, disminueixen la seva jornada laboral. Crec que això, dit això, ja queda tot dit. Exacte. Perquè com afecta una mala distribució del temps en la nostra vida? Clar, pot afectar des de moltes dimensions diverses, no? Hi ha una primera, que és la més immediata, que et genera un malestar quotidià, és a dir, la sensació de no tenir temps per res, d'anar accelerat, d'arribar tard a tot arreu, no? Pues té uns efectes en la teva vida quotidiana que poden tenir també uns efectes ja més des d'un punt de vista físic i psicològic, fins i tot, no? Després, clar, evidentment també se'n ressenteix tot el que t'envolta, no? Des de, pues, els fills, la dedicació que els hi pots dedicar, per exemple, també hi ha estudis de salut laboral europea que diuen que els que tenen més accidents laborals en el temps de transport cap a la feina són les parelles joves amb fills, no? Perquè dormen poc a les nits. Ostres, i quan hi ha més accidents de trànsit, no? És un perfil en què té molts accidents de trànsit. Per tant, les conseqüències poden ser moltes, no? Moltes també perquè es genera una escassa bossa d'hores, doncs, per voluntariat, per treball cívic, per participació. Des d'un punt de vista, ja pots dir el voluntariat més entès tradicionalment com qualsevol tipus de participació ciutadana que porti a enriquir el que és la vida en societat, no? O la comunitat en un sentit ampli i positiu, no? De donar-nos temps de poder gaudir de les coses, poder enriquir-les i de sobretot il·luminar aquells espais que formen part de la nostra vida i molt sovint queden eclipsats per altres coses. Perquè en termes de productivitat, una empresa ho nota quan sap tractar d'una manera positiva el temps dels seus empleats, el sap cuidar en aquest sentit? Sí, hi ha estudis de la London School of Economics, que és com una mica l'insigne, no?, del que és tot el que és les escoles de negoci i l'organització empresarial, que mostren clarament, no?, com quan hi ha una bona gestió del temps des d'un punt de vista que la flexibilitat la pugui disposar també el treballador i no només l'empresa, sí, és a dir, que no sigui imposada sinó controlada, que augmenta la productivitat, i augmenta la productivitat, augmenta el benestar de les persones, és obvi. Si tu portes una vida que sents que controles i que no vius atrapat, te'n vas a la feina amb un altre humor, ets més productiu, en surts més content i és un peix que es mossega la cua. Sempre has defensat, tu com a Sara, aquesta ordenació del temps, prendre consciència de la importància de l'ús que se'n fa. Com et va sortir aquesta inquietud? D'on et va venir? Bueno, no és que ho defensi com a Sara, Des del meu punt de vista sempre tot ha estat una aproximació que he fet des del món de la sociologia, que és el que jo faig, no? Bé, la meva inquietud, jo vaig fer la tesi doctoral sobre aquest tema, i la meva inquietud o el meu interès sorgeix quan, des d'un punt de vista ja molt estrictament sociològic i acadèmic, descobreixo que l'ús del temps és un excel·lent indicador per estudiar les societats, les desigualtats, són un autèntic mirall de qualsevol organització social. A partir d'aquí, doncs, vas estirant de la corda, no? I aleshores veus com realment pots interpretar totes les relacions socials des d'un punt de vista de poder, però també des d'altres punts de vista, no? A través de la dimensió temporal.
Carai, que interessant. Realment vas parlant i vas pensant, ostres, clar, perquè si treballes menys i pots sortir al vespre amb els amics a fer una Coca-Cola o el que sigui, doncs, clar, és tot un... Sí. Un canvi de vida total, vaja. Sí, sí. Sempre jo també insisteixo molt en que quan es parla dels usos del temps, la dimensió més visible és la quantitativa, és a dir, quantes hores dediques a fer cada cosa. El que passa que no hem d'oblidar que hi ha una altra dimensió que és molt important i molt significativa, que és la qualitativa, el valor del temps. I una hora pot tenir diversos valors. Clar. Des del moment que nosaltres mateixos una hora ens pot passar volant o se'ns pot fer eterna, també des del punt de vista social hi ha hores que tenen valors diversos. Jo poso sempre un exemple molt gràfic. Una hora d'un metge de cirurgia, que fa una operació quirúrgica, té molt més valor que l'hora de la infermera que després curarà i atendrà el postoperatori d'aquella persona que s'ha operat. Un metge cirurgià sense algú que tingui la cura posterior serveix d'algú? Clar, clar, clar. No? Aleshores, aquí també és una mica quan jo et dic, no?, que es veuen les relacions de poder, a què donem prioritat, que té prestigi en determinats cercles o entorns socials. Estar molt enfeinat i no tenim temps per res és prestigiós, sí, senyora, perquè és símbol de poder, de que les coses van bé, de que... I en determinats cercles, sobretot els femenins, és dir, m'ho he muntat fatal. No? Aleshores, aquí una mica és quan s'acaben visquent com a problemes individuals el que realment són problemes socials. L'ús del temps no és que jo ho sé gestionar millor i la meva col·lega no s'ha sabut fer, no? Sinó que en el fons hi ha una dimensió social i que parteix, doncs, que hi ha una divisió del treball des d'un punt de vista social, sexual, hi ha unes relacions de poder, coses que li donem valor, que no li donem valor, no? Que... Sí, i aleshores és una mica... Ja, per acabar, perquè se'ns acaba el temps ara, el factor F de la Sara Moreno, quin seria aquell ingredient que ens pot dur, doncs, aquesta felicitat? Sí, jo diria que com a factor F, no sé, si és improvisant una miqueta, el fet d'acceptar que som incoherents o que pot haver-hi incoherència a la nostra vida, no? Perquè ja, per exemple, amb el tema de la gestió del temps, aleshores, a vegades entres en incoherències i negar la incoherència és obrir pas a un malestar, no? Perquè, en canvi, si tu acceptes la incoherència, doncs que a vegades podràs fer allò que penses i t'agradaria fer i a vegades no, doncs segurament doncs, ho viuràs, ho portaràs millor. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Sara Moreno, molt bé, per aquesta reflexió que ens has regalat sobre l'ús del temps. Ens veiem aviat, espero que vagi molt bé. Vale, moltes gràcies, adeu.